Esquerra Republicana del País Valencià denuncia l'espoli fiscal que pateixen els valencians per part del govern central. Proposa un concert econòmic que permeta recaptar i gestionar els impostos propis i exigeix en l'AVE per al corredor mediterrani. El monestir de la Valldigna serveix d'escenari a Esquerra Republicana del País Valencià per a definir-se com una candidatura catalanista que defensa els postulats de la socialdemocràcia. Entenen que l'Estat i la Generalitat han de cooperar per l'interès dels valencians. Advoquen per una confederació en Catalunya i les Balears i aposten pel concert econòmic que permet als valencians recaptar els seus impostos i invertir-los com fan els navarresos. Arrepleguem nosaltres els diners i entonces serem solidaris. Si ens els furten abans, si no ens diuen, si no pactem, si no n'hi ha concert, entonces el que és espoli. També demanen la millora de les infraestructures pel corredor mediterrani i en especial l'AVE. Una societat exportadora, com és la valenciana, una societat que exporta a Europa, encara tinguem 10 quilòmetres entre Castelló i Tarragona, en una via única de ancho ibérico. Qui ens castiga? Esquerra presenta candidats per les 3 províncies.